Ha arribat l'hora d'enfrontar les comarques del camp. Tarragonès, Alt Camp, Baix Camp, Conca de Barberà i Priorat. En els propers vídeos ens enfrontarem les unes a les altres. Prepareu-vos per la batalla de preguntes. Sabeu que el consum d'algunes drogues o d'algunes substàncies fa que tinguem més risc de tenir una malaltia o una altra. Si us faré la pregunta i us donaré 4 opcions. El consum de quina substància creieu que dona més risc de patir un trastorn psicòtic o esquizofrènia? L'alcohol, la cafeïna, l'LSD o el cànnabis? ¿LSD? Yo dic LSD. Alcohol. Alcohol. Cànnabis per aquí. Serà la cafeïna. No, jo diria cannabis. Jo crec que la cafeïna. La cafeïna. Sí, Què diríem per aquí? Sí? Jo apostaria pel cannabis. Cànnabis. Efectivament, és el cànnabis. Doncs li donem l'enhorabona amb ella perquè és el cànnabis. És el cànnabis. Doncs tot i que l'LSD, una de les coses que produeix són al·lucinacions, de les més conegudes, el que dona més risc és el cànnabis. La cafeïna sí que augmenta el risc cardiovascular, per exemple, però sobre trastorns psiquiàtrics sí que no s'ha trobat una influència molt directa. Tot i que l'alcohol dona risc per altres tipus de malalties, per l'esquizofrènia el que dona un risc més gran és el cànnabis. El tetrahidrocannabiol, que és la substància que té efectes directes sobre alguns receptors de les neurones que fan que a llarg termini es pugui tenir més risc de patir un trastorn psicòtic o una esquizofrènia. Curiós, no? Sí. Jo pensava que el cannabis era més avantatjós que perjudicial. Per segons què, Ahí està. sí. Per consum. tractar dolor o per segons quines coses, en funció de la dosi. Si tu fas un consum controlat, però si fas un consum extra sempre et dona més risc. Ara, si et pregunten tot això, tu ja ho sabràs respondre.